Artur del Soto, amb el 5 Àlex Lluc, amb el 6 Guillem Serra, amb el 7 Alagi Toler, amb el 8 Pedro Fernández, amb el 9 Jan Fiscal, amb el 10 Xavier Villarí, amb el 11 Lilibert Canal, amb el 14 Pol Costa, amb el 19 Gerard Sánchez i entrenador Juan Tófalo. Per part de Jesús Maria, jugarà amb el dorsal número 1 Matías Llobet, amb el 3 Pol Bonifaci, amb el 6 Pablo Poblana, amb el 7 Raúl Regàs, amb el 8 Xavi Gil, amb el 9 Víctor Menárquez, amb el 10 David Larre, amb el 11 Lucas Armengol, amb el 13 Arnau Pérez, amb el 14 Adeu Tosell, amb el 17 Àlex Sala, amb el 23 Andrei Llorà i l'entrenador David Oliva. Portaran el partit a l'àrbitre Daniel Nava i la senyoreta Eva Galoardes.
Estaremos avanzando.
Atención,
Cukukan Akabi. Cukukan Akabi.
Bilingüe Mataró. A veure, demanem l'atenció de colpidores que ens han acompanyat del SAT 5,3. I ara sí, primerament, donem pas a l'equip que ha aconseguit una meritòria segona plaça, subcampió de la Copa Catalunya, Canet Jesús Maria. I ara farà entrega del trofeu de subcampió d'aquesta Copa Catalunya Cadet al senyor Manel Carreras. I ara és el moment de donar pas a l'equip que s'ha proclamat campió de la Copa Catalunya de futbol sala categoria cadet. Bilingüe Mataró. I ara farà entrega d'aquesta Copa de Campió al president de la Lliga Catalana de Futbol Sala, senyor José Miguel Calle.